Actualitzant la conversació. Sí, en Toni està enregistrant la trucada, em diu. Sí? Sí. Ara, suposo que ara ja està gravant, no? Ara ja està gravant, sí. Vale, doncs aquesta part és la que has de retallar. Vinga, vale. Ja estem. Si fa alguns dies que no veiem alguna de les cares que habitualment doncs, apareixen a Canal Taronja Noia, aquest és l'Antoni de Febrer i avui el que volíem fer era tenir una conversa confinada amb ell, doncs això, perquè pugui explicar-nos com està vivint aquests dies i segurament també fer conversa, ara doncs, que potser segurament ja han passat els dies més complicats, tot i que òbviament encara falta i queda molt per davant, doncs poder parlar una mica de com ens està canviant segurament aquesta situació que viu en el fons tot el món. Benvingut, Antoni, a aquesta conversa confinada. De pantalla a pantalla, ben trobat. De pantalla a pantalla. Primer de tot, pregunta obligada, com estàs? Com estàs vivint aquests dies? Et toca treballar alguns dies, això sí que suposo que t'obliga a tenir un mínim contacte amb la vida a l'exterior, podríem dir. Bueno, personalment, definiria que la primera fase va ser més de pànic i d'angoixa, perquè estar informats avui en dia és molt important i després, doncs, quan vaig veure que tot ja estava més segur i les precaucions que podíem prendre, doncs ja vaig començar a fer vida pseudo-normal, perquè normal no es pot dir que sigui aquests dies. És una de les coses que explica molta gent i que diuen molts, i és que aquesta normalitat que teníem tots com a normal i a la que tots aspirem tornar, potser no és la normalitat que tindrem a partir d'ara. No sé com t'ho imagines tu, això, a partir dels propers mesos i les properes setmanes. Jo imagino que el plantejament, sobretot, serà què volem fer nosaltres i què seguirà fent la resta de les persones. Aquests dies jo m'he trobat, per exemple, que hi ha gent que frivolitza molt la situació o fins i tot és incrèdula i creu que no n'hi ha per tant o que això és un invent del govern, perquè teories conspiranoiques també n'hi ha aquestes setmanes, i en aquests moments jo m'he descobert a mi mateix molt cautelós. He ficat la mà, he apartat a les persones, jo mateix doncs, porto els guants, la mascareta i els metres de distància els respecto molt escrupolosament. No sé si és paranoia personal, però crec que això és una de les dinàmiques que jo seguiré fent fins a nou avís i suposo que les persones més rebels contra totes aquestes normes de seguretat es aniran veient doncs, cada vegada més acorralades i que hauran de seguir i d'obeir, perquè aquests dies també estan veient molt incivisme i molta desobediència entre la ciutadania. Jo crec que potser s'han accentuat les dues balances de la balança, no? És a dir, sí. Veiem gent que segurament doncs, no, ni per aquestes s'assuma el fet d'estar en un col·lectiu, però per altra banda molta gent que s'ha sumat de forma altruista doncs, a mil i una activitats, ja sigui doncs, des de cosir mascaretes, des de potenciar activitats a través de la xarxa. Suposo que això fa que flori el bo i el millor de tothom i també les parts més fosques. Clar, en el mateix moment que tot això va començar a sortir, el ciasmàtic i crònic havia tingut ja un episodi de crisi respiratòria a començaments d'any i el primer que em van demanar és que jo em fes conscient que era grup de risc. Per tant, suposo que en aquest moment sí que això em va posicionar al primer moment amb el plan paranoia, no?, de que em podia passar alguna cosa, tot i que jo sempre havia anat de rockstar, que moriria jove, però em vaig centrar en que les petites coses que es puguin fer, sobretot moltes vegades han d'anar lligades a la solidaritat i en l'altruisme extern. Jo per mi em puc cuidar, Albert, però si algú no pot accedir a les mateixes garanties de seguretat que accedeixo jo, doncs no està mai de més compartir el material, preguntar a les persones, escriure'ns, i això és una de les coses que jo considero. Qui ha volgut fer mascaretes perquè sap cosir, està molt bé. Qui ha volgut de baixar a la plaça a donar menjar als coloms, que aquests dies no mengen massa, també està molt bé, però des de la meva part personal, sobretot, he vetllat perquè a les persones doncs, que conec i que tinc a prop no els faltés de res, sobretot, també garantint moltes vegades informació, que això és una de les coses que ha mancat material i ha mancat informació aquestes setmanes. I també informació veraç, no? Perquè a vegades també ens hem hagut de fer tots, i òbviament des dels mitjans, aquest avís de que no tot qualsevol font és un mitjà d'informació i de que abans de difondre un missatge d'aquests, sobretot els principis, no? que n'arribaven per moltes bandes, d'àudios que provenien i asseguraven que venien de l'interior de l'hospital, gent que explicava la situació, hem hagut d'aprendre tots junts també a saber una mica posar el filtre davant de tot això, perquè, òbviament, també es pot generar una situació que no es vol. A ficar un filtre, com bé dius, perquè és molt necessari
doncs, cribar quin tipus d'informació tens, però cada dia hi ha hagut el BOE, el Boletín Oficial de l'Estat, cada dia hem vist que la Generalitat anava dient coses, cada dia hem vist que el Marc Castells i els alcaldes de la comarca també han fet les rodes de premsa corresponents. En tot això ja hi ha prou informació per saber, però també jo crec que aquests dies ha sigut molt necessari, Albert, que fem un exercici de no caure en el monotemàtic i que també doncs, sapiguem que està bé saber informar-nos, però la sobreinformació crec que també ha causat molta histèria col·lectiva. Crec que hem rebut prou informació. Jo aquí ja no em qüestiono si tot és veritat, si ens amaguen alguna cosa, perquè això doncs, sempre hi ha qui ho diu, com que els mitjans a vegades també desinformem. Jo crec que en realitat, si aquests dies has estat com tu bé estàs treballant també les teves estones per dedicar-te, doncs, sobretot, no només a l'entreteniment, sinó també a tenir informades a les persones. El diari ho ha fet, els diferents diaris ho heu fet vosaltres des de la tele, tot això doncs, ha estat al Facebook. Vosaltres no esteu repartint una informació que no sigui veraç, per tant, jo crec que abans de... I amb tot el meu respecte per qui estigui en un informer, abans de, en un informer o trucar al mateix ambulatori, doncs mirar la informació que hem estat donant, que era molt continuada i molt abundant. Una altra cosa és que ja no t'agradés tant o que et fes caure la depressió. Però penso que aquests dies doncs, no caure en aquest... Ser tan monotemàtics també és com una mena d'exercici que ens hem d'esforçar perquè, si no, el tema del virus és constant a tota hora i a tot arreu. I saber desconnectar, no? Una mica el que deies ara, sobretot, suposo que també nosaltres, els que treballem més de prop en la informació, però, òbviament, tothom. És a dir, hi ha un moment que tampoc cal en cada moment estar constantment mirant Twitter, mirant els informatius. No. Sabem que la situació és la que és i, per tant, tampoc cal estar les 24 hores amb aquest tall al cor, no? A part, vull dir, del cert et puc dir que Serveis Socials està treballant a tota hora, ho estan fent des de l'Ajuntament, ho està fent la Mancomunitat, ho està fent Càritas, ho està fent Cruz Roja, tots anem a una i tots estem fent doncs, tot el tipus d'exercici també de dir, vale, estarem d'humor, però hem de ser conscients que aquests dies la vulnerabilitat ha accedit a un percentatge encara més desorbitant, que moltes persones doncs, que ja estaven tocades encara ho han estat més, i això, doncs, jo crec que anar al banc de queviures aquests dies, no? Fer de voluntari, veure o estar a Càritas, o estar doncs, al Pare Vilaseca, a l'Asil, on sigui, la Clínica Sant Josep, crec que aquí realment el primer lloc on tu comences a veure què està passant realment i com ho estan vivint les persones. Aleshores sí que tens la voluntat i la potestat de parlar i sobretot de dir el testimoni perquè l'estàs visquent. Però a mi el que m'enfada aquests dies és que gent que està còmodament al sofà de casa amb el mòbil tota l'estona a les mans i aquestes persones es declaren doncs, portadores d'una veritat absoluta i a mi això em sembla que és cunyadisme, no? Ser un cunyat i caure, doncs... Jo evitaria a persones d'aquestes tipus aquesta setmana. Recomanaria que les evitessin. No les persones, sinó l'actitud. Exacte. Parlaves ara d'estar a casa, estar al sofà, òbviament ha sigut una de les coses que segurament hem hagut d'aprendre tots també, el fet d'estar més estona a casa i segurament també estar més estona amb nosaltres mateixos sense que hi hagi ningú més. No sé com ho portes això tu, això d'aquest moment de més interioritat i com creus que la gent, doncs, amb aquests més d'allà de 40 dies que molta gent doncs, encara no ha sortit al carrer, pot afectar d'alguna manera o altra, no? Nosaltres que som tan mediterranis segurament, una ciutat com Igualada, que molta gent, doncs, sobretot ara que comença el bon temps, vol sortir a fora, si més no per compartir allò, el que passa i el que hi ha, i òbviament hem d'estar a casa. Com creus que ens afectarà això? Soc una persona de fe, per tant, estic molt conscienciat a l'oració i estic molt conscienciat al que ara es diu meditació, no? Que és com aquesta corrent New Age. Però penso, Albert, que és important saber estar amb nosaltres mateixos, sobretot a nivell d'estima. Crec que ara mateix evitar culpabilitzar-se de coses que van quedar penjades abans del confinament o, sobretot, evitar torturar-se, no? No vaig fer, no li vaig dir, no li vaig explicar, hauria de... Crec que tot això, sobretot, és el que... És aquesta pàtina que s'hauria de treure o intentar reduir-la, perquè això crea ansietat, i aquesta ansietat doncs, ens pot portar a menjar de més, a dormir malament. Ara mateix no ho podem evitar. A mi m'encantaria estar a la plaça de l'Ajuntament fent unes braves, m'encantaria, però ara mateix estic molt mentalitzat que no toca, que ara mateix no podrà ser, i sobretot això m'ho vaig mentalitzar perquè, com dius, som mediterranis, sóc una persona molt sociable. El pànic que vaig tenir primer va ser de dir, ei, qui em tornarà a mi la primavera? I si això dura fins l'estiu? Crec que mentalitzar-nos que tot això canviarà els nostres hàbits, no crec que desapareixi res com ho coneixíem, sí que es pot modificar
o fins i tot doncs, ens pot ensenyar una lliçó de vida, per què no dir-ho, no? Però aquests dies, totes aquestes coses, jo faig una crida a dir, ei, val la pena que estiguis bé amb tu mateix, sobretot perquè no és culpa teva, aquest virus no l'has despertat tu, saps? Que et vull dir perquè moltes persones es culpen. Són moments difícils i sobretot de fer un exercici, però aquests dies l'autoestima és fonamental treballar-la, perquè veig que moltíssima gent que fa molt exercici físic, però ningú parla tant sobre estar bé amb un mateix i sobre quins tips podríem fer per estar bé amb nosaltres mateixos. Deixa'm que frivolitzi un moment i faci un mini parèntesi de, amb això. Òbviament, el fet d'estar a casa ha fet que molta gent que doncs, participa de forma activa donant la seva opinió ho hagi de fer a través, com estem fent tu i jo ara mateix, de videoconferència. I això fa que es vegi on viu aquesta gent i quin entorn escull per fer-ho. Com a analista una mica de la societat, de la moda i, òbviament, també... Després parlarem de la moda que portem a casa o no, eh? Però dels fons que fem servir tots i que escollim, s'han vist per televisió que molta gent ha escollit la llibreria més abarrotada de llibres que tenia per donar aquesta sensació, suposo, doncs, de persona culta i llegida. Hem vist parets de menjador, hem vist moltes coses. No sé fins a quin punt també això ha fet que descobrim intimitats de persones doncs, que fins ara no la coneixíem, com parets de casa, des de tertulians de televisió a companys de feina que potser hem fet videotrucada per primera vegada i descobrim la seva paret. Crec que moltíssima gent té llibres a casa, això és un fet, és una realitat, però penso que no és el mateix que tu sàpigues que aquests dies, perquè el postureig segueix explícit. L'ésser humà és posturero i en aquestes circumstàncies crec que tothom vol ensenyar, no? És com a casa i jardí, no? Obrir la casa a qui vingui. Penso que està molt bé llegir i sobretot saber que llegeixes, però per tu mateix, perquè aquests dies també estem veient que molta gent aboga un excés de cultura que a mi em sembla fins i tot pedant, ¿vale? Principalment perquè m'agradaria veure si correspon a la realitat. Jo aquí mateix doncs, et podria dir que podia tenir de darrere l'Enciclopèdia Britànica o tota la col·lecció del vaixell de vapor de quan tenia 8 anys i no l'he tornat a tocar. No ho necessito, sé que tinc llibres, els llibres no han d'estar exposats perquè crec que ara mateix, per mi potser és més important quin tipus de roba volia triar en el moment de fer una videotrucada. Podia haver estat també amb un smoking, on podria haver perfumat, on podria haver tirat el cabell enrere, però en realitat penso que aquests dies la realitat va molt buscada. Crec que aquests dies la realitat està tan demandada com potser les mascaretes o totes les coses que estan mancant als hospitals. Anem mancats de realitat aquests dies. I ara que parles de roba, segueixo amb aquest parèntesi una mica més frívol, eh? Però és veritat que òbviament, el fet d'estar tanta estona a casa a molts ens fa, doncs, segurament, anar vestits més còmodes del que potser aniríem al carrer. Potser hi ha gent que allarga el pijama 24 hores o que es posa el pijama de dia i el pijama de nit, per dir-ho d'alguna manera. Molts experts sí que diuen que serveix i de molt el fet de vestir-se, triar la roba que es posarà en el mateix dia, òbviament, la higiene pròpia, que a banda de la higiene de mans que anem repetint i repetint, doncs que s'ha de tenir, òbviament, la higiene personal. No sé com ho veus, tot això. Suposo que per molt que estiguem a casa, no vol dir que haguem d'anar sempre en pijama, no? Vull dir, que com casem una cosa i l'altra? I el que explicaves ara també, que segurament el que decidim posar-nos ens serveix per sentir-nos potser una mica millor o, jo què sé, si avui és Sant Jordi ens podem posar més mudats, per exemple. Tinc molt clar que la indumentària sempre serà barrera per algunes persones. Això és un fet indiscutible. La meva visió, sobretot, es basa en ser conseqüent. Jo ara mateix no necessito anar per casa vestit com un seminarista. No ho necessito. En canvi, t'observo tu, doncs, mudat, no? Et veig de Sant Jordi. Però ara la realitat... Puc dir-te que vaig amb pantalons curts i no ho sap ningú. Això també t'ho puc dir, per exemple. Bueno, mira, però veus aquest look seminarista, que és com del tronc en amunt, doncs fa una sobrietat i fa doncs, que acompanyis certa rigorositat i d'informatiu el que estem fent ara mateix tu i jo. Jo, en canvi, doncs, porto una samarreta tie-dye divisa i el tie-dye, que és aquell degradat de colors, a mi em sembla doncs, que m'aporta un somriure que en alguns moments necessito quan tinc doncs, una mica aquests baixons de tristesa. La roba
El que sí que t'he de dir és que moltes vegades la higiene de les mans, que està molt, molt demostrada que es pot fer aquests dies, vale? Però penso que si després portes 4 dies al mateix pijama llardós... Jo aquests dies no espero visites a casa ni estic visitant a ningú, perquè això també és un el codi ètic d'aquests dies. No rebis visites, no vagis a visitar a ningú, no sé que sigui excepcionalment imprescindible, però el meu concepte d'anar per casa sobretot és la comoditat, però també una mica tocar la simpatia, no? Que aquella roba a mi em faci sentir alegre o que aquella roba doncs, fins i tot em comuniqui que tot sortirà bé. Això no vol dir que un dia doncs, puguis tenir una videotrucada i tu vulguis sortir doncs, molt pentinada o vulguis sortir amb els llavis pintats. Què és tan lícit com qui comença la videotrucada i dius, fa 5 minuts dormies? Perquè això també s'està veient molt en les videoclasses de les universitats, no? El tema d'alumnes que a les 9 del matí es presenten davant de la càmera amb les lleganyot, amb les lleganyes, vale? I amb el cabell que saps de quin cantó del coixí han dormit. Crec que és tan lícit una postura com l'altra. Com sempre diem, és millor trobar l'equilibri. Però crec que aquests dies, que tots estem doncs, en un punt crític, perquè tots tenim moments crítics, en la roba podíem trobar cert refugi. Deixem que obri ara també aquesta carpeta de la roba. Sempre has parlat sí. i molt de la indústria de la moda, de tot el que hi ha al darrere. Des de ara mateix, les botigues minoristes de roba que van tancar fa, doncs, com dèiem, 40 dies, fins, òbviament, si anem pujant escales, els dissenyadors, les grans marques de les que també has parlat tu, òbviament estan aturades, perquè, òbviament, no hi pot haver aquest comerç que no sigui online. Com creus que afectarà a la moda aquesta batzegada que segurament afectarà, òbviament, a tots els sectors, però pregunto per la moda, perquè, òbviament, és el que coneixes i del que has parlat més en els teus programes. Crec, i això ja és una opinió personal, crec que tenim el deure moral i la responsabilitat social que quan tot això acabi anem en manada al comerç local, i això és una cosa que exigeixo com a responsabilitat. Sé que jo la tindré, però m'agradarà veure també com estem ajudant a la comunitat. Això va a tornar a omplir la Rambla, anar a fer una pizza, anar-nos a buscar roba, anar a buscar la pila del rellotge que ja ens ha caducat aquests dies. Tot això és la nostra obligació. I parlo d'obligació contundentment, Albert, perquè trobo que no estic fent un míting, però sí que t'estic dient que tenim el deure a fer-ho. No tan sols per reflotar i per ajudar persones que són els nostres veïns, són els nostres enemics, o a vegades fins i tot són persones que algun dia ens han ajudat en algun tipus de problema del dia a dia, encara que sigui desofegar-se quan plegues a la feina. Per tant, no hauríem de donar l'esquena. L'altre dia també t'he de dir que estava doncs, mirant de sala les xarxes i em va arribar el newsletter de Prada, no? I és que hi ficava Prada ja t'ofereix el que hi haurà la tardor-hivern. Jo em mirava tot allò i de cop, jo com a Antoni costumista, no? Com a Antoni d'Igualada de província, pensava, Prada m'està explicant què es portarà una tardor-hivern de la que jo ara mateix no sé res. Sé què es portarà perquè per saber què es portarà a la tardor jo ja ho hauria de saber al gener com jo ho vaig saber. Però sobretot, jo de cop tenia bloquejat que hi hauria una tardor-hivern. Però clar, Prada és un negoci. Prada necessita doncs, sortir i necessita... Però clar, jo em pregunto, hi haurà la setmana de la moda aquest any? Hi haurà la fira internacional, el Who's Next? No? Què es portarà la temporada passada? Clar, de cop en una ciutat com París doncs es pot omplir de professionals del gremi, des de representants de grans magatzems, de gent que vol saber quines tendències es portaran, a l'espionatge industrial mateixment. Tot això és una aglomeració de gent que ara mateix no està permesa. La indústria de la moda, sobretot, quedarà tocada, però la indústria de la moda no té problema perquè és creativa i és fantasia i sempre ha ressuscitat. Fins i tot t'he de dir que la indústria de la moda, gràcies a Déu, tindrà un gran avantatge i és que quan tot això s'acabi, la gent necessitarà estar millor. I com estarà millor? Doncs amb cosmètic, amb perfumeria, comprant-se roba... Jo aquí ja no em fico a la frivolització de qui aquests dies hagi d'anar a un banc de queviures, perquè moltes vegades, com he dit sempre, soc contradicció. Sé què està passant a la meva ciutat, però en el moment en què Prada m'envia, com a tants clients, aquell correu, em fa pensar què passarà. No sempre tinc respostes.
No, òbviament, i menys afrontar-nos amb aquest escenari que ningú coneix. Una pregunta que a mi m'ha sorgit aquests dies i te la volia fer a tu. Estem veient com cada vegada la mascareta serà segurament per molt temps un element que haurem de portar, sobretot per anar al carrer. No sé si les marques això ja ho veuen com un possible nínxol de mercat, de dir, pots portar una mascareta, però a sobre pots portar-ne una altra. Podem fer tendències, podem fer marques amb logotips. No sé si creus que la marca la mascareta es convertirà en un nou complement. Sí, però és que aquests dies, des de la Conxita Costurera, que està fent mascaretes per les farmàcies, ja està capacitada per crear aquesta tendència. Jo des d'aquí ho dic, i clarament, i sap greu si algú pensa que frivolitzo, la mascareta serà un accessori d'aquest 2020, serà el must-have, no?, el que tothom voldrà tenir. Això no vol dir que les marques, que són especialistes en rentabilitzar qualsevol desgràcia, diguin, ei, sí, jo ja he començat a veure en algunes, però sobretot les he vistes doncs, customejades això en Photoshop, només les he vistes en fotografia, però a Instagram o Pinterest ja n'hi ha, de Fendi, després també n'hi ha les de Louis Vuitton, les de Gucci, amb el monogram, no?, sobretot les de Louis Vuitton, que és com les més esperades. Penso que les marques aquests dies s'estan portant molt bé perquè, per exemple, des de Louis Vuitton, Moët Hennessy, que és la gran gegant, la gran tità de la moda que té moltíssimes marques aglutinades, vale? En seguida doncs, les instal·lacions on s'estaven fent els seus perfums, que són perfums de 280 euros en amunt, han començat a fer gels. Vale? Després també aquí mateix, si ens transportem a Zara, no? A Inditex, que també va fer doncs, les bates. Penso que en el moment en el que tens parada una indústria pel que és, no? Però tens la maquinària i tens el material i pots ajudar i vols ajudar, doncs penso que seria un pecat no fer-ho. El que vull dir és que, sobretot, doncs, també Miriam Ponsa, no? Que és la dissenyadora que tenim aquí a Catalunya, que és una dissenyadora molt prestigiosa, i ella també va fer les seves mascaretes, que es van esgotar amb 0, vale, és veritat que la mascareta hi ha el logo de Miriam Ponsa. Marketing? Doncs per què no? Penso que al final tots hem de guanyar alguna cosa. I aquest servei a la societat que també hem vist aquí a la comarca, des dels tallers Àuria, que doncs, s'han posat a fer tots gel doncs, per les mans, com molta gent que tenia impressores 3D que s'ha posat a fer això, protectors, viseres. Per tant, suposo que és una cosa global, no? que acaba afectant a tothom i a totes les indústries. Home, aquests dies que estem veient tot el que està passant aquí a la comarca, sento un orgull de... Bueno, jo sempre he sentit molt orgull de ciutat i de comarca, però aquests dies més que mai, sobretot pel fet... Però des dels nens que des de les diferents escoles estan fent els arquiris, no?, i els estan penjant. Que, per cert, l'arquiris el vull recuperar com un element de la comunitat LGTBI. És nostre! Ho dic perquè aquests dies l'hem cedit pel Fem-ho bé i per tot sortirà bé, però m'encanta veure arquiris, encara que els associï doncs, una mica el que està passant, però el taller Àuria o fins i tot en Jordi Solà, no?, que el coneixem de Cubus Games i el seu equip, que en les impressores 3D, bueno, jo no puc sentir més orgull de ser amic d'algú que capitaneix aquestes coses i, a més, i sapiguent com de modest és en Jordi, fico la mà al foc i sé del cert que ho ha fet tot doncs, pensant en la causa i de la manera més altruista possible. A mi això, Albert, no em pot fer més content. En els teus programes sempre parles d'una manera o altra de l'autoestima, de l'autoestima personal, de l'autoestima que podem tenir tots, però segurament també hi ha l'autoestima com a... I ara que parlaves d'Igualada doncs, i la comarca, l'autoestima col·lectiva. Creus que quedarà tocada en aquestes properes setmanes el fet d'haver viscut doncs, tan de prop? No oblidem que aquestes primeres setmanes de confinament van ser dures, aquest confinament perimetral... Molta gent segurament ha viscut la malaltia de prop, malauradament haurà perdut doncs, alguna persona. A més, en aquesta situació, no?, de que no es pot fer aquest dol perquè, òbviament, així no es permet, els enterraments que només poden haver-hi 3 persones, persones que, doncs, que potser ho hauran superat, però, malgrat tot, hauran passat doncs, una baixada important, el comerç, que ja n'hem parlat. Òbviament, tothom ha quedat doncs, marcat d'alguna manera o altra. Creus que costarà que aquesta autoestima torni a pujar o a vegades aquests sotracs fan al revés, no? De dir, ostres, ens n'hem sortit com hem pogut, però ens n'hem sortit. Home, aquí he de ser contundent. Totes, en aquest confinament, hem perdut alguna cosa,
totes. Vull dir, jo potser en el seu moment, que per mi va ser molt dur, doncs, que aquest any no poder veure el Sant Crist, no? De veure la Santa Maria, després el van traslladar a l'Església del Roser, però bueno, cada any doncs, és el meu desig, això, no? Mirar el Sant Crist quan passa pel carrer i amb la complicitat de demanar-li el millor. Aquest any jo, per exemple, no ho he pogut fer i sé que ara algú des de casa dirà, bueno, ja veus tu, no he vist passar un ninot de bronze. Bueno, a mi aquesta va ser una de les meves renúncies doloroses, no? De dir, mira, no he pogut veure el Sant Crist sortir, sé que es va fer per seguretat, però per què et dic aquest petit element, que potser a algú li sembla una frivolitat absurda i estúpida, a mi ja em va suposar que tots estem perdent coses que valorem, no? O, per exemple, això de, ai, merda, no puc anar a la plaça de l'Ajuntament a fer unes braves. Vale? És la teva petita renúncia, però després la mort, no? La mort aquests dies ha aparegut. La mort conviu amb nosaltres, Albert, sempre està a prop nostre, no? Però de cop ha sigut com que la mort ha mostrat la seva cara menys amable. Però és que de cop estic segur que a la jungla, els animals, que ho explico sempre, la cadena de la vida, de la supervivència, possiblement no estigui tan adornada, no? Com la fem els humans, no hi hagin tants protocols, no hi hagin tantes burocràcies. Aquests dies estem visquent una mica com animals, estem visquent la supervivència, però de cop el virus ens ensenya que tant fa que tinguis més diners o menys al banc que també pots morir. Crec que això és una lliçó de vida. I ara mateix, mira, t'explico, estan més bé dues bones amigues de Càritas, l'Erica i la Isabel, són mare i filla, que me les estimo en bogeria. Quan vaig saber d'elles, feia dies que no sabia res d'elles, estaven a Vall d'Hebron ingressades. Bueno, se n'han sortit, gràcies a Déu, ha sigut un miracle verdader perquè ho han passat molt malament. De cop i volta, suposar el WhatsApp d'aquest matí, quan la Isabel m'ha felicitat el Sant Jordi, a mi em caien les llàgrimes de pensar... si jo no hagués pogut, no tan sols no acomiadar-la, sinó de cop, no sapiguer-ho perquè potser una setmana no l'escrius. La vida et fot una bufetada en un moment. Elles dues ja estan a casa, mare i filla, estan bé, però el sotrec que han tingut, l'ensurt que han tingut, però també elles patien per mi i pels altres, no? Va anar tot molt ràpid, no es va sapiguer res. Si jo no li arribo a enviar un missatge en aquell moment a la Isabel, que és que ella em deia, no puc parlar amb Doni, m'ofego, i em va demanar, resa per mi. Sé que ara mateix algú deu pensar al sofà, bueno, és això, no?, que et dic, Albert, són circumstàncies molt personals, però a mi em va ensenyar a no tan sols valorar l'amistat d'elles, que ja la valoro moltíssim i la tinc amb molta alta estima, sinó el fet de pensar, ei, que la vida se te'n va amb un res i no tan sols no podràs anar a l'enterrament, sinó que a més potser un dia dius, escolta, fa 2 mesos que no sé de fulana, i morta. Ara també t'he de dir que aquesta part més hater a tots ens fica una mica tristos, però aquests dies estem veient que la vida i la mort no esperen a ningú. I un dels últims temes que podrem tocar avui, perquè en teníem molts, però tampoc et vull robar més temps, no. I si cal, repetim aquesta conversa confinada d'aquí uns dies, tu i jo així en privat, però òbviament vista per tots els espectadors de Canal Taronja. Parlaves de la vida i la mort, òbviament també un dels trams de població en què ha afectat més ha sigut la gent gran. Hem vist el drama que ha sigut per molts llocs, residències, on quan ha entrat el virus ha fet realment estralls. Capellades, la meva terra. Exacte, per exemple. I hem vist moltes vegades com, òbviament, no ho vull generalitzar, però grups de joves que s'han sentit alleugerits perquè al principi es deia, doncs, no patiu perquè no patiu. És un virus que, bàsicament, és complicat per les persones de més edat. A la mateixa homilia del Sant Crist es va explicar, hem cuidat prou els nostres grans, i ara només suposo en aquest moment que després es podrà parlar de si hi havia les mesures o no, sinó fins a arribar aquí, fins a quin punt els hem tingut en compte i no ens n'adonem ara que potser doncs, no estaven prou valorats, per dir-ho així, com perquè doncs, tinguessin la importància que tenien i tinguessin, sobretot, aquestes cures importants que el que fan és que els han fet el fer doncs, una part de la població més dèbil davant d'aquest virus. Aquests dies, tot i que els avis i les àvies han sigut doncs, un sector crític, t'he de dir que la seva resposta, estic segur, que ha sigut de resignació, que és dur, però estic segur que els avis, com a tal, no han lluitat per ells, sinó han dit, mira, si ha arribat el meu moment, jo ja em deixo portar, i això és així perquè és la vida, perquè els avis, a mesura que ens anem fent grans, som com molt conscients del que és la mort, no? Penso que, i sé que és molt cru el que estic dient, perquè estan molt ben assistits per la general, vale? A les residències, ja no em fico
si són privades, si no ho són, perquè la mort entra sense trucar a tot arreu, però aquests dies, Albert, estem veient que hi ha molt egoisme, molt. I no només entre gent jove, sinó també entre gent de mitjana edat que no està sent gens considerada amb una caixera de supermercat o que, com que no és autònom, tant li bufa el que els estigui passant als autònoms. I ara mateix, la guerra aquesta que estem lluitant, hi ha gent que no la pot lluitar des del sofà. I parlo des de les persones que estan sortint amb el camió de les escombraries a recollir les deixalles, a les noies que estan fent dobles torns en un supermercat, que potser sí que cobra la perillositat i cobren una mica més, però res més lluny, han de sortir cada dia. Aquestes noies doncs, poden tenir famílies, poden tenir parelles, poden tenir fills. Dintre de tot, jo, el meu egoisme en el seu moment va ser pensar, hòstia, el primer que vaig pensar de dir la iaia, que jo me l'estimava, la meva iaia, no hagués potser sobreviscut a tot això. Jo el primer que vaig pensar com a lleugerit, i sé que és molt egoista, però vaig pensar, mira, és un problema que jo no tinc. Després això, no? Per exemple, el tema de les residències. A les residències aquests dies estan visquent persones que potser han entrat en pànic en més d'una ocasió, perquè tota la informació que els arribava és que podien morir en qualsevol moment. Si han començat a brotar casos a Capellades, no m'ho puc ni imaginar, la residència de Capellades. També cal dir que després l'amariguisme dels titulars ha fet la resta, eh? I en moltes ocasions no sé quina ha sigut la realitat, però ha de ser molt angoixant estar visquent en un lloc, Albert, on ja es parla que la mort volta pels passadissos i que el següent podia ser tu, perquè ja li ha tocat a la companya de l'habitació. A mi tot això em tremola a la veu i tot perquè penso, no perquè una persona ja estigui a la tercera edat ha de ser menys que ningú, però és que ni a la tercera edat ni a la quarta. Aquests dies ha mort molta gent ha sigut gran i hi havia gent que pensava, bueno, mira, els pensionistes, menys pensionistes. A mi això m'esglaia perquè ho estàs escoltant quan vas a buscar el pa. Esto es un invento del gobierno para cargarse a los jubiletas. Senyora meva, després agafa la xapata i marxa, però vull dir, com pot deixar anar aquest verí? Que en el cas que això fos cert, doncs prou de pena tenim com a societat, no podrida, però penso, Albert, que és de pànic. Aquestes residències que han viscut tot això comencen a tenir ja menys casos, menys incidències, però penso que això ja no només com a taca negra, com es deuen sentir aquests professionals? De veure que no han pogut evitar que la mortalitat... Clar, perquè potser per nosaltres han sigut un número de xifres d'avis, però ells coneixien avis, els noms, els cognoms, sí, no eren només expedients. M'he ficat molt intens, perdó. No, però és que, òbviament, el tema ho requereix i ens queden fora d'aquesta conversa molts aspectes, com parlar de com havíem moltes vegades menys tingut la seguretat social i la salut que tenim pública i que ens permet... Són privilegiades. Són privilegiades. Jo ara mateix aquí et puc explicar un moment, et puc explicar tres tips de moda i coses de moda, però en realitat crec que l'essència de parlar amb mi és aquesta, no? El fet de que l'autoestima va aquí. Com pot ser que una persona treballi la seva autoestima si ara mateix no té garantitzades una mascareta i uns guants per sortir demà? Però és que aquesta persona que creu que l'està deixant la vida de costat o la societat l'està abandonant, creus que té temps per pensar que algú se l'estima? I de cop, aquesta persona s'estimarà més? Saps què et dic? Que jo no puc tenir ara 10 parells de guants i 10 mascaretes per si de cas, i no només no donar-ne a les persones, sinó, a més, fer una crida a dir, ei, hem d'anar a una. És que aquesta codícia de jo en tinc jo per mi, no et garantitza de res. Si el virus ve, et pot tocar amb tu, amb 10 mascaretes de retent, com el que no en tingui ni una. Doncs ho haurem de deixar aquí. Deixem un munt de temes que teníem previstos, però si vols, els podem reprendre en una propera conversa confinada, si vols. I això, que et cuidis molt. Moltes gràcies. Puc dir una última cosa? I tant que sí. Per favor, màniga curta, camises de màniga curta. No. Ets conductor d'autobús, vens gelats, oi que no? Doncs no portis camises de màniga curta, sisplau. És el meu consell de moda. Està molt bé perquè això és com la vida, eh? És anar amunt i avall en els temes i doncs això, posar-nos tots dins d'una conversa d'una mica més de 40 minuts i els servim així a la gent, com la realitat que demanaves al principi, no? Aquesta dosi de realitat que a vegades doncs, no hi és. Ens emplacem a una propera conversa confinada, si vols. Cuida't molt i esperem que no hagi de ser confinada. No, la podem fer al plató de televisió i llavors ja la diriges tu des del Viver del Rec com fas
cada mes amb els convidats. Moltes gràcies, Albert. Fins aviat. Cuida't. Fins aviat. Cuida't també. Adéu. Adéu.